Avui farem tomàquets freds farcits. Necessitem tomàquets, arròs bullit, pernil amb dolç, emmental, maionesa, enciam, sal, orenga i una mica de julivert. Tallem la part superior dels tomàquets, els buidem i guardem la polpa. Els salem per l'interior i els posem a escórrer boca avall sobre un paper. Tallem el formatge, el pernil i l'enciam a tiretes ben fines. Tallarem la polpa dels tomàquets reservats a quadradets ben petits. Incorporem la sal, l'orenga, l'arròs, l'enciam, el pernil, el formatge i la maionesa. Omplim els tomàquets amb aquesta preparació i els posem a la nevera, un mínim d'una hora. Si ens sobra farcit, podem preparar un tàper. Ho servirem ben fred acompanyat d'una bona amanida. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat.